agrair la presència de tothom, agrair també la presència de les persones que han acceptat participar a les taules. Jo ara, molt breument, només faig esta benvinguda, diguéssim. Vos recordo el programa, ara després tindrem temps de parlar del que és el projecte en si, que Maite i Marc vos l'explicaran. Després de l'explicació del projecte, que ho teníem definit en aquesta hora, a les 9:40, hem introduït molt breument una explicació del que són les rutes d'artesania, que s'ha presentat també ara fa molt poc. El director d'Artesania Catalunya vos ho explicarà breument, perquè vam considerar que era llàstima no aprofitar l'ocasió. Estan arribant perquè han fet cap al parador i ara ja estan ben encaminats i estan arribant, mentre Maite i Marc vos ho presenten, arribaran ells. I després tindrem una taula de debat que vam considerar que era interessant que estéssim els directors territorials de les àrees implicades d'empresa, d'igualtat i feminismes, d'educació i de cultura, per haver-hi una mica ressaltar i visualitzar que el món de l'artesania és un món molt transversal. Jo sempre dic que la cultura és un aspecte transversal que no es pot considerar només des d'un punt de vista. En aquest cas, si ens centrem en artesania, això se fa molt evident, i vam pensar que per a donar tret de sortida a la visualització d'aquest projecte, que ja us dic, ja fa temps que s'està coent, era bo que des de diferents punts de vista diguéssim quines són les possibilitats que li trobem. També estarà en nosaltres el director d'Artesania Catalunya. Farem, no res, un cafè entremig i després anirem a la taula de debat de les artesanes, centrada molt en l'artesania als centres educatius, com diu el mateix títol de la taula. Gràcies també a les moderadores, a Júlia Albacar i a Neus Barberà, i bé, esperem que sigui un matí o mig matí profitós per a tothom. Pues això, volia agrair al director general d'Artesania Catalunya també, perquè bueno, sempre fa molts anys, no?, que té molta paciència en mi, i des d'ara ens acompanya i en aquest projecte Artesania 60, que ara us presentarem, pues dona molt de suport i és molt d'agrair que també des de fora del territori pues, se mos recolze. I bueno, dit això, sí que passo a presentar el projecte. Serà breu, després als mitjans us enviarem una nota en tots els detalls i si teniu dubtes pues, m'ho podeu preguntar. A veure, Artesania 360 és un projecte que és actiu, experimental, que té moltes connotacions que després explicarem i que està enfocat per apropar l'artesania contemporània a tots els centres de secundària i de Terres de l'Ebre. Intentarem, enguany començarem fent-ho a la comarca del Montsià, per tant, això implica 12 municipis, 9 centres educatius i aproximadament uns 700 alumnes i de tercer d'ESO. Els objectius del projecte bàsicament són dos, però després se'n deriven molts d'altres, no? El primer objectiu seria que, d'una banda, el que volem fer des d'altra és evitar que desapareguin més oficis artesans sense relleu generacional. Estan desapareixent oficis i no podem evitar. Què passa? Que pensem que són els joves, no?, els que han de sostindre el futur de l'artesania. I en aquest cas, el segon objectiu passa per apropar d'una manera atractiva, experimental i des d'un enfoc contemporani, portar l'artesania, no?, a aquests centres i que la visquen, no només explicar-los-hi, sinó que la visquen, la puguen experimentar i que al final acaben estimant-la, no? Per què ho fem a secundària i a punt d'acabar l'educació secundària obligatòria? Ho fem a tercer d'ESO, perquè a quart ja va molt atabalats en totes les opcions que han de decidir tal, perquè volem que coneguin que hi ha opcions formatives reglades a Catalunya, i no reglades també,
que ens permeten pues això, no? Conèixer oficis i seguir-se formant en oficis, en artesania, en arts, i moltes vegades els joves no ho tenen present. Llavors, des d'altres, pensem que és molt important que per a que evitar que desapareguin oficis artesans, no? Els joves coneguen que hi ha unes formacions reglades i que les poden cursar a Catalunya, inclús a les Terres de l'Ebre. Aquests són els objectius principals, però el fet de posar-los en marxa suposa que hi haguen noves oportunitats laborals a les Terres de l'Ebre, suposa que reforça la identitat cultural de les Terres de l'Ebre i suposa que s'aposta per un territori viu i jove, ¿vale? Que es queden aquí els nostres joves. Llavors, com us deia, és una acció que és de caràcter experimental, que és activa, que és inclusiva, que té molt present la coeducació, la igualtat de gènere, que és un projecte que vol que reforçar la convivència tant entre els joves dels diferents centres que s'acabaran trobant. Bueno, i és un projecte que és molt transversal, això després m'ho explicarà Marc. I ara sí que passo a detallar les fases del projecte. Sí? Pues això, Artesania 360 preveu desenvolupar-se en tres fases durant el curs escolar 2022-2023. En una primera fase buscarem un espai municipal que segurament serà un museu, ja que el Museu de les Terres de l'Ebre també col·labora en el projecte, i on els joves se desplaçaran un dia, dos, tres, en funció de les classes que siguin, en funció de les poblacions, perquè Amposta, per exemple, té quatre instituts, si no m'equivoco, són cinc, però quatre que tenen ESO. Tenim la Ràpita, tenim la Sénia, tenim el Canà, tenim el Decona i tenim Santa Bàrbara també. I en funció dels alumnes que té cada centre, doncs estarem més o menys dies. I el que farem en una primera fase serà que tots els alumnes surtin dels seus centres i es troben en un espai municipal o no, però que es troben, surtin del centre i allà puguem experimentar els diferents oficis artesans que els haurem preparat. Seran durant tot un matí fer tastets d'artesania de diferents especialitats que intentarem que siguin molt diferents entre elles i que tinguin un caràcter molt útil, molt contemporani, que els joves vegin que hi ha... Bueno, el que volem és atraure'ls, no? Ensenyar-los que aquests artesans estan guanyant la vida en això i que són professions que poden ser laboralment molt potents i que són professions que estan al territori. En una segona fase el que farem serà que els joves decidisquen quin artesà o artesana volen visitar el seu taller, perquè no és el mateix trobar-nos en un espai diàfan, en un muntat, improvisant un taller, que, bueno, que els alumnes puguen veure com és la dic un dia a dia al taller d'un artesà, quines eines té, on treballa, el seu entorn, els materials... I en una segona fase el que faríem seria que surtin a veure els tallers dels artesans. Què passa? Que aquí se confluiran diferents centres, perquè no tots triaran Palma, per exemple, no? No tots triaran joieria, no tots triaran ceràmica, barreteria, tèxtil. El que faran serà decidir a quin artesà volen i es trobaran alumnes de diferents centres, per lo que reforçarem aquesta convivència entre els joves del territori també. I en una tercera fase hi ha un equip, l'administració, el que farà serà desplaçar-se en aquests centres junt amb un equip de docents on acompanyarem tot aquest procés i els explicarem quines opcions formatives hi ha, nosaltres no, un equip de, segurament d'Artesania Catalunya, no? Explicaran les opcions formatives que hi ha a Catalunya per a seguir formant-se en aquests oficis. I el projecte bàsicament és això, recordar-vos també que totes les especialitats artesanes, tots els artesans i artesanes que participen del projecte són certificats per Artesania en Catalunya, són artesans que compten una especialitat reclama i actualment, si no m'equivoco, a les Terres de l'Ebre tenim reconegudes 32 especialitats certificades d'artesania i no totes estan en actiu, no totes tenen relleu generacional, això vol dir que en breu les que encara estan, moltes poden desaparèixer en aquesta mateixa generació, vull dir que no tenim més temps, ens hem de ficar les piles ja, i bueno, el fet de que sigueu tantes persones aquí sentades, que com us he dit només sou persones que esteu vinculades directament al projecte,
jo penso que ho podem aconseguir entre tots i totes. Volem deixar clar que com entenem l'artesania i que jo crec que tots els que estem aquí compartim aquesta forma d'entendre l'artesania. L'artesania és una forma d'entendre i és una eina per transmetre coneixement. No? És l'artesania per si sola, en tant, no és només l'objecte. L'objecte és la part final del procés, però on tenim, on li volem posar el valor, que és el que ens permet treballar-la, adaptar-la i transmetre-la, és en allò que en diem els coneixements, les tècniques, les eines. És a dir, es tracta de transmetre un saber. Per què? Perquè en aquest procés l'artesania ens transmet relació amb el paisatge, ens transmet relacions socials, ens transmet adaptació al medi, sostenibilitat, ens transmet tradició, però també ens transmet contemporaneïtat i modernitat. Per què? Perquè l'artesania s'adapta. Si avui continuem podent treballar treballar amb artesans, és perquè aquests artesans s'han adaptat al context actual en el qual viuen. Aquest punt de partida, que és l'adaptació, és el que ens permet entendre aquesta mirada polièdrica de l'artesania. Entendreu, aniré ràpid. Per què és polièdric? Perquè en aquest procés de transversalitat, l'artesania representa molts àmbits. I en aquests àmbits és on nosaltres volem generar aquesta xarxa, aquesta sinergia entre diferents agents socials, públics, polítics i privats. D'on partim? D'on parteix això? Per una part, com heu vist, sorgeix el projecte, una de les llavors és del projecte d'Artesania 360, que es va presentar en el marc de la capital de la cultura catalana, però paral·lelament també des del Departament de Serveis Territorials de Cultura, també l'any passat es van dur a terme 12 tallers als diferents instituts de les Terres de l'Ebre. Aquesta és una de les potes, no? Són les dues potes per on sorgeix, però a la vegada, i ja Maite ho ha presentat abans, tenim una altra de les potes o dels dos pilars principals, que és Artesania de Catalunya. Artesania de Catalunya, des d'un principi, quan entoma el projecte, quan se li va presentar el projecte, l'assumeix com un projecte que va més enllà de l'àmbit local o territorial. Entén, coneixedor de les necessitats de l'artesania més enllà de la nostra realitat, de les Terres de l'Ebre o de les diferents comarques nostres, entén que és un projecte, que l'artesania, les necessitats i carències que podem trobar aquí són les mateixes que compartim a nivell nacional. I llavors, des d'un primer moment, tenim el suport, i així ho sentim, d'Artesania de Catalunya, que ens torna la proposta dient endavant, tireu-lo endavant, perquè d'això la proposta és fer-ne un projecte de país. I és una mica el que a nosaltres ens anima, no? I ens il·lusiona, per què? Perquè bueno, pensar que alguna cosa que pot ser local, que és molt local, a últimes és treballar molt amb la quotidianitat, pot anar més enllà, bueno, doncs, temple d'energia, no? Aquests són els dos pilars. Partim d'Artesania Catalunya, que ens dona el suport a nivell nacional, i partim de Serveis Territorials de Cultura a Terres de l'Ebre, que ens dona el reforç local, no? Què hem aconseguit? A partir d'ells dos, tirant, aconseguim tot el suport que ens dona aquesta transversalitat. Per una part tenim Empresa i Treball, que ho entén com una eina de sostenibilitat, una forma de desenvolupament coherent amb el territori. Treballar artesania és treballar coherències, treballar sostenibilitat. Tenim educació. Sense l'educació és impossible entrar als instituts. Ells coneixen les dinàmiques quotidianes. Ells ens han obert les portes. Ahir vam fer una reunió amb els directors dels instituts del Montsià. Era una altra de les potes imprescindibles. També tenim igualtat i feminismes. Podeu preguntar per què? Pues molt clar. És a dir, molts dels oficis que avui volem reconèixer com a professions han sigut transmesos al llarg dels anys de forma invisibilitzada per dones, i no estaven reconegudes en tant, no era la figura de l'home qui treballava. Molts d'aquests coneixements que avui considerem artesania han sigut silenciats i han estat amagats dins del que es considerava l'espai privat. No, posar en valor l'artesania també és posar en valor a tot un coneixement transmès per la vessant de gènere femení. No? Això seria la mirada transversal des dels diferents àmbits. Després tenim una altra transversalitat, que és la transversalitat territorial. Aquí entrem des de l'àmbit local, on tots els ajuntaments que ja ha mencionat Maite
dels instituts i aquells que tenen alumnes als instituts ens donen suport, però també tenim un àmbit supracomarcal, com pot ser Reserva de la Biosfera, mitjançant Copate, no? Que també ens dona suport. Per què? Perquè entenc que parlar d'artesania és parlar de paisatges, parlar de l'àmbit natural, és a dir, el concepte de marca de la Reserva de la Biosfera també es pot posar en valor a partir del treball artesanal, no? I després també tenim els àmbits cultural, per exemple, el suport del Museu de les Terres de l'Ebre, i a nivell supracomarcal i nacional també tenim el suport de l'IRMO. Aquí mencionar una altra de les branques que d'alguna manera dona suport a aquest projecte, però des d'una altra perspectiva, que és la perspectiva del patrimoni immaterial. L'artesania com a tal també és un patrimoni immaterial reconegut a nivell de la UNESCO, és a dir, fa anys, fa exactament des del 2015, es va iniciar una sèrie d'inventaris del patrimoni immaterial, el primer va ser les Terres de l'Ebre. Seguim un fil més, una eina de salvaguardar el coneixement inventariat, és dinamitzant-lo. L'IRMO, en aquest sentit, també ens dona suport, no? I finalment, a nivell d'altres entitats, també tenim el suport de les escoles d'arts, tant de la Diputació, amb seu a Tortosa, com l'escola d'Amposta, no? És a dir, que són claus per aquesta mirada contemporània i modernitzadora de l'artesania, no? En tant, el que fem és treballar tècniques, coneixements, però l'objecte és divers, no? Finalment, i acabem la presentació, és mencionar també el suport a àmbit de la societat civil, tant des de l'associació Tartacua, que ja va participar a Artesania 360, com Obra Tebre, que és una porta que ens permet internacionalitzar el projecte a les següents fases, com Prisma Cultural, que és una entitat construïda a partir de professionals de l'àmbit del patrimoni i la gestió cultural. Veieu que a nivell també de societat civil volem que sigui transversal i que d'alguna manera tots i cada una, evidentment, i l'associació d'artesans i tot el col·lectiu artesan, que això és el punt de partida, queden representats. Volia fer només una petita diguéssim, aportació al que ha comentat la Maite, el que han comentat aquí els companys de taula abans. Des d'Artesania Catalunya, efectivament, considerem que això és un projecte de país. Considerem que aquest projecte d'Artesania 360 de portar artesania a les escoles tant de primària com de secundària i que s'integri en aquest format és bàsic pel futur de la mateixa artesania. I fer valorar els joves, a les persones que s'estan formant, que l'artesania pot ser una professió de futur, que no és només una cosa tradicional, que evidentment té un patrimoni i una història, sinó que pot ser, és una professió de present i de futur. I després entenc que suposo que després anirem ja amb les taules rodones i tot això, doncs ja doncs en podrem anar aprofundint. Us faig una pinzellada d'aquest projecte Rutes Artesanes de Catalunya. O sigui, nosaltres des de fa ja força temps, fa dos anys, estàvem treballant en aquest projecte, ens va agafar la pandèmia pel mig, perquè el que volíem era posar en valor tots els actius i recursos artesans que té el territori del país. I això existia, estava allà, però estava desendreçat. No hi havia cap mena d'ordre a l'hora de localitzar tal. Llavors aquí el primer que has de fer va ser endreçat i vam agafar per territoris, per serveis territorials, vam agafar què tenim en cada una d'aquestes zones, que tenim de zones d'oficis singulars, que són aquelles zones que hi ha una concentració dels artesans d'un mateix ofici, on tenim punts d'interès artesanal, que són zones del país que tenen concentració de tallers artesans però d'oficis diversos. On tenim museus que es dediquen a l'artesania o centres d'interpretació. I tot això va ser anar buscant, anar cercant aquesta informació que ja la teníem, anar-la endreçant una miqueta. Això dona com a resultat una guia digital, que és aquesta que tenim aquí, que aquesta guia digital doncs, ens porta a descobrir
quines són tots aquests actius i recursos que hi ha en el país. Evidentment, com a Rutes Artesanes de Catalunya no ens volien centrar només en l'artesania, tot i que és la protagonista principal, sinó que ja que fem una ruta, ja que demanem a la gent, aprofitant de que el que és el turisme interior, el turisme local, doncs, ha agafat una revifada important en els últims temps, doncs donem-hi més coses de més a més d'artesania, no? Completem una miqueta. Llavors aquí veureu també que hi ha temes de paisatge, hi ha temes de natura, hi ha temes d'activitats de lleure, hi ha temes de gastronomia, hi ha temes culturals, evidentment, i per tant doncs, és una ruta que pretén ser bastant completa. Aquestes rutes es complementen amb aquesta guia digital, tal com dic, aquí, doncs, aquí té una breu explicació, i aquí sota teniu les 8 rutes. Hi ha la ruta de la Catalunya Central, la ruta de les comarques de Barcelona, Barcelona Ciutat, la ruta de l'Pirineu Gran, a veure que no ho veig bé, la de Lleida, la de Terres de l'Ebre, la de les comarques de Tarragona i les comarques de Girona. Per tant, per no allargar-nos, això, aquest rutesartesanes.cat el podeu consultar doncs, en qualsevol moment, i inclús us convidem a fer-vos el vostre itinerari, de que pugueu anar fent recorreguts, però ens centrarem en el de les Terres de l'Ebre. A les Terres de l'Ebre vam estar fent tota aquesta cerca que us comentava anteriorment. És una cerca que, diguéssim, però que no és tancada, aquest és un element viu. De fet, al setembre enviarem una comunicació a totes les persones artesanes de Catalunya que, si alguns d'ells tenen tallers visitables que, diguéssim, puguin oferir una experiència al visitant, ja sigui en forma de demostració d'ofici, ja sigui en forma de desenvolupar una peça, doncs que ho puguin fer. Això al setembre ho enviarem, però, diguéssim, aquí, com a mínim, comencem amb els que tenim. I comencem una ruta que es comença a Miravet, a veure, que això està molt petitó. Comença a Miravet, continua pel Mas de Barberans, segueix per la Galera, continua cap a la Sènia i acaba a la Ràpita. Llavors, aquí, doncs, aquí teniu, si entreu en qualsevol d'aquests punts, doncs us explico una miqueta què hi trobareu allà, quins atractius teniu, doncs, i aquí us marco una miqueta, per exemple, aquí us afegeix les coves Meravella de Benifallet, doncs entrem al Mas, baixem cap a la Galera, continuem per la Sènia i la Serra del Montsià, la Ràpita i el Delta, i també el tema de les barraques i els barraquers, que tenia l'ofici que també el tenim reconegut. Per exemple, llavors, això, aquesta guia s'ha complementat amb uns audiovisuals de cada ruta, que duren entre 10 i 15 minuts i que encara no han vist la llum, perquè estan acabats ja de fa ja un cert temps, perquè estem negociant la possibilitat de que es puguin emetre en mitjans audiovisuals. Doncs, i clar, els mitjans audiovisuals doncs, costa, diguéssim, a vegades ficar a la programació, però estem en negociacions per veure si els podem introduir aquests audiovisuals. Ja dic, que duren entre 10 i 15 minuts. Per tant, en breu, suposo que ja podrem comunicar si s'emeten en alguna televisió del país. Però sí que us puc fer el tastet de la ruta. De fet, primer, si us sembla, us miraré... Aquí, en principi, tindríem... No hi és. Bueno, i si hi és, no ho sabeu. Doncs farem el tastet de l'horta amb el teaser de la ruta del que és l'audiovisual de les Terres de l'Ebre i el que fa, que és un teaser d'uns 30 segons. No sé si té volum, això. La ruta d'avui segueix el curs del riu Ebre fins al mar per conèixer gent autèntica que estima el seu ofici i s'apassiona amb l'artesania. Començarem a Miravet, on tindrem l'oportunitat de visitar els artesans del Raval dels Canterers. Seguirem cap a Mas de Barberans per apreciar l'art de la Pauma i ens aproparem a la Galera per contemplar l'art dels terrissers. Acabarem ben a prop de la costa per veure l'ofici dels armadors i remendadors del port. M'acompanyeu a descobrir les Terres de l'Ebre? Som-hi!